Dia de cavalles. Llum davant meu, gropada al meu darrere, i déus informes cavalcant pel cel. Un remolí les branques exaspera i cauen fulles de color de mel. L'espai es tors en fluctuant cinglera. Un raig malalt es migra de recel. Són mar i tros, escuma i polseguera, clotes i balmes desolat bruel. El riu es torna febre, el vent rancúnia, el viu de gent d'un núvol blanc fa angúnia i salta arreu l'escabellat atzar. I en la seva frenètica agonia, des d'un cim assetjat, a déus envia intermitents el cremallot solar.